Collons, quina cua, tu. Poca feina que té la gent, també, tu. No, que no tinc tot el dia, que m'esperen a llum de gas. Com vols que te'l dediqui? Com a president del Barça? Com a president de Catalunya? Un moment. Aquest llibre és del Sandrusco! Però si aquest llibre és de fa anys! Però escolta, estic fent un change en aquesta tradició antiquada. Ara, en comptes de roses, regalo caipirinhas. Prefereixo una caipirosca. Fet! Té collons que em fotin al teu costat a signar, eh? Tu què esperes a presentar la teva candidatura? El 2020? Estàs nerviós, eh? Doncs que sàpigues que el Charlie Reixac està treballant per la meva candidatura. Ui, sí! Mira que nerviós! Si aconsegueixes fer treballar el Charlie, et voto fins i tot jo! No em toquis! Jan Laporta, un president que ha fet possible el millor Barça de la història. Ha! Sandro Rossell, un futur president que mai es baixarà els pantalons. Ha! I pot posar un carinyo pel Carles? I m'ha fet carinyo pel Carles? Calli! Jan Laporta, un president que mai no ha cobrat comissions. Seràs Sandro Rossell, un futur president que mai ha tingut una moció de censura i escoltarà la veu del soci. Laporta mola més que Sandro. Sandro és millor que Laporta. Dóna'm el llibre, que encara no te l'he signat! No se'n vagi, que sóc el seu ídol! On aneu? Vota Sandro! A ti te he comprado un libro por Sant Jordi Cruyff. Moltes gràcies. És el llibre de Laporta. Escolta'm, no estaràs intentant colar-me el llibre de Laporta? Sí, pero no porque me haya hecho presidente de honor, sino por su calidad literaria. Un somni per als meus fills. Johan, què els passa als fills de Laporta? Que no dormen! Mira, és un llibre per tu.